Hola amics, sóc Astrocat i avui fem un vídeo de Minecraft. I no hi ha cap arbre. Ah, mira, ja. Un llacó amb carbó. Mira, m'apunto. Anem a construir una casa. I necessitem molta fusta. Perfecte. Més fusta. Més fusta, més fusta. Primer farem la casa, després anem a buscar menjar i després anirem a minar. Hauré de vigilar quan vagi a la mina perquè estic sentint tot el rato esquelets que com li vingui de gust sortir a fora em deixaran com un colador de fletxes. A veure... Bé, jo diria que tenim suficient fusta ja. Pues sí, tenim suficient. Vale, ara a veure on fico la casa. Bé, aquí mateix. Una casa, com millor la facis, perfecte, perquè així ja no farà falta ni que li canvi res, ni ampliacions, ni hòsties en vinagre. Així que... sí, jo diria que així tinc suficient. No. Ja, ara sí. Ara sí, ara sí. Aquí deixem la porta, sí, perfecte. Sí, ja va bé així. Doncs apa. Aquí va la porta. Les finestres les faré després, que és el menys important. Ara com estem de... ui, hauré d'anar una miqueta més ràpid. Vinga, vale, ja ho tinc. Doncs ara... a veure... el sostre. Uix! Vale. Sostre l'hauré de pujar. Aquí, vale. Doncs ara. Vale. Merda. A veure... una casa normalment, si voleu anar ràpids, és només una altura de 2, i llavors aquí col·locar el sostre i ja està, però com que tinc fusta, si teniu fusta de sobres, pues, veus, com jo ara per exemple no tinc,
I si voleu fer-la bona, de 3 d'alçada sempre va bé, perquè pots ficar més coses, més forns o baúls, i va bé. O també una caseta de 2 pisos, que és lo normal, no les mansions que es fa la gent. Una caseta petiteta perquè tu sempre estàs fora en Minecraft. A casa només vas a dormir i guardar les coses. O sigui que res. Per començar és molta fusta i a viure la vida. On està casa? Aquí. El que sí que hauria de buscar seria llana per poder fer el llit, perquè si no hauré d'estar tota la nit despert i passa una mica lent el temps. Així que si trobo 3 llanes, perfecte. Mira. Hola! Una. Ara, amb la llana, et pego amb la llana, vinga. 2. I llavors. Més llavors. Més... Vale, perfecte, amb això ja tinc. Vale, ja em falta una llana, que és aquella d'allà. Xon. Ala, mort. Ala. Ja està. Ara ja puc fer el llit. I si quan es faci de nit podré dormir. Doncs apa. Això sempre va bé ficar. I aquí, apa. Ja està, ara ja puc fer portes i tot el que vingui. 1, 2, 3, 4... Aquí. 1, 2, 3, 4... Així, aquí. Això, aquí. Això aquí, aquí també. Jo necessito un pic i una destral. Perfecte. I ara amb això em podré fer una espasa de fusta. Vale. Això aquí. El baúl el fiquem aquí. Ai, veus el llit, veus? Ara se m'ha... Veus tanta emoció per fer les armes i al final m'he deixat el... M'he oblidat de la fusta del llit. Bueno, ara en un moment la vaig agafar abans que es faci de nit. Ostres! I ferro, mira, en el pròxim episodi aniré a minar per aquí. Doncs au. Anem a fer el llit. Catxis. Ara. 1, 2, 3. 1, 2 i 3. Apa. Perfecte. Ara això ho guardem aquí. I mira, per acabar d'utilitzar la fusta, anem a col·locar la fusta al terra. Que sempre queda xulo. Queda millor amb una fusta d'un altre color, però
en cas de necessitat, doncs apa, això i ja està, tothom content. S'està començant a ficar merda. Ara ho he tapat tot i no ho fem bé, ja que s'ha de no estar a casa. Llavors li fiquem les coses bones. Aquí i aquí. Mira, ja ens ha sobrat una, que la col·locarem aquí, apa. Aquí. I la posa aquí. Doncs vinga, fins al pròxim episodi, Adeu!